A la Vila Chollosa están en la mostra marinera de la Vila Chollosa y el gran protagonista és el mojito. Així que jo espere, María José Pérez, que estigues prenent bona nota per després convidar-nos a ese mojito que vas a ensenyar-nos com es fa esta vesprada, no? La setmana que ve fem un sopar i jo te faig tots els mojitos que facin falta, eh? Perquè m'ha pres... Bueno, no te pots fer idea. Recordad que això és un concurs. Esta és la fase prèvia, eh? La fase final serà el pròxim dijous, però este és un concurs. Així tenim alguns dels finalistes. Falten dos que són del CDT de Gandia. Així tenim els xics de l'IES Mediterrània i del CDT de Benidorm que han passat i han fet els millors mojitos de les seues classes. Bueno, no se podeu imaginar de l'expectació que genera este concurs de mojitos i de la quantitat de gent que vol aprendre a fer aquest famós còctel cubà tan famós de la bodeguita del medio. Però anem allà perquè modalitats de mojito n'hi ha moltes, Antonio, però volem fer el clàssic, el clàssic. Bueno, això ho faria millor Sònia, que és l'experta en receptes, però vaig a fer un repasset als ingredients. Molt bé. Necessitem herbassana, sucre blanc, que no és sucre moreno per al mojito tradicional, llima fresca i, com no, ron, en este cas blanc. Estos són els ingredients bàsics. Heu apuntat, no, companys? Sí, per a la llista de la compra. Jo ficaré les mans, però la llista de la compra la feu vosaltres. Laura ho apunta tot. I ara què fem en això? Ponemos los trozos de lima, ¿vale? Lo juntamos con hierbabuena, digo, con la azúcar. En este caso, pues una cucharada por cada trocito de lima que se corte. Y directamente en el got, no van coctelera. Eso es, nada. Ahora podemos machacar sin miedo, porque como no está la hierbabuena, podemos machacar sin ningún miedo. Este és un detallet que m'agradaria, Caterín, que mos ensenyares. Mireu, este és un boix redó que s'utilitza molt en cocteleria. Este és redó i no té dentetes, però este sí. La diferència... radica en que esta sí que se puede obtener más zumo del jugo que estamos machacando en este caso, y luego a la hora de utilizar la hierbabuena sí que utilizaríamos para no poder dañarla, que en este caso sería solo que vaya soltando ese jugo, esos aceites esenciales, sin dañar la hoja ni el tallo. I ara li fiquem ja l'herbassana. Eso es. I sencereta. I això és important, que no se mos queden aquests trossets que després ens queden entre les dents i per anar per ahí no queda molt bé. Com ho saps, Además que dificulta a la hora de poder beber de la pajita. Y luego también amarga también, a la hora de que se quede todo hecho como una sopa verde, no, tampoco es visualmente ni bueno tampoco. I Caterina venia per un ingredient que se m'havia oblidat a mi, que en este cas és la soda. La soda, eso es. Pot ser beguda en gas, 7-Up, no sé. Sí, En bueno, este cas soda perquè volem el tradicional. efectivamente, eso es. Porque digamos, cada uno tiene cada maestrillo tiene su librillo, puede utilizar unas cosas, pero lo básico realmente es potenciar ese aroma sin nada más, lo que es el ron, el azúcar, la lima y la hierbabuena. I com veureu, Caterina ha canviat ja de boix, ha utilitzat el que és redonet i el que està fent en aquests moments que és treure-li la Sacar sustancia. todo el jugo, digamos, todo el aroma de los aceites esenciales de la hierbabuena, para que en combinación con la lima y el azúcar, ya con ese jarabe, ya pueda macerar y se pueda disfrutar más del sabor conjunto. I ara què fem? Ahora vamos a ponerle hielo hasta arriba. Gel, que en este cas, una cosa que jo pensava també era que era gel picat, ve que no és el picat. No. Sí que són glaçonets més xicotets que queden molt bonicos. Eso es. Aquí lo que queremos es que la copa se enfríe rápido con hielo pequeño, pero no picado, porque el picado también puede dañar las hojas a la hora de moverlo y puede también, lo que decimos, cuando se dañan las hojas, amarga y... I ara ja el pas final, ¿no, Antonio? Eso es. Ja queda poquet. Sí, ahora vamos a poner, vamos removiendo también un poquito, ponemos el Habana. I ja és l'últim pas. Sí, eso es, ya que moje el hielo, y ponemos el Habana y finalmente el agua con gas que quedaba. Hemos puesto un poquito para ayudar a la disolución. I mesures, més o menys, per a saber-ho, per a tindre controlat en casa. 50 centilitros de Acabem de posar-ho. Habaneres, Imagina que el tastaràs, no, Mariajo? unas 6 o 8 hojitas de hierbabuena, media lima, digamos lo que son 2 gajos, y 2 cucharadas de azúcar, una cucharada por cada cual. Bueno, doncs llavors l'acabem d'omplir de soda i jo, companys, brinde a la vostra salut. Recordeu, la final la tenim en la mostra de cuina marinera el dijous que ve. Brindiamo, Mariajo. Molt bé. Tu per tots, ja que nosaltres no podem. I, en definitiva, 12 edició de la cuina